son germà, lo comte de Cerdanya. Com àliga que l'àliga acompanya. De valla talla ferro, de Canigó un matí. Vem son fill de caçar en la boscúria. Quan el sentir-hi mística cantúria se n'entra a l'ermitatge, devot de Sant Martí. L'ossant des del cavall, vestit de malla, encès d'amor d'un colp d'espasa talla per abrigar un pobre sonribetat mantell. Gentil, la ligó tendra, s'armadura, contempla, i amb coratge que no dura, «Mon pare», diu, «voldria ser cavaller com ell. No he fet amb vos contra el mansó la guerra, m'ha vist l'espatlla l'enemic, la terra. No regui jo amb sang meva i amb sang de serraïns. Per què l'elm i l'escut que tants donar-ho? A mi sol, fill vostre, me'l negar-ho. No infanten ja les mares, guerrers i paladins». Fill, hereu de ma glòria i mon llinatge, ta petició m'agrada i ton llenguatge. Demana si a ton oncle li plauen com a mi. És hora, tanmateix, diu l'altre comte. Puix, no és ja cavaller que en sia prompte. Que vella nit les armes, jo l'en faré al matí. Com dintre el rusc murmuriosa abella, gentil haurà se queda en la capella. Acompanyat dels comtes, de patges i escuders. En la tarima de l'altar s'apostra contemplant el sant bisbe que s'hi mostra, que fou abans de bisbe mirall de cavallers. La llum de l'alba al peu de l'ara el troba com un colom vestit amb blanca roba, regalant-se amb l'aroma de cristians consells, sanitosos consells que, abans de gaire, com papallones volaran en l'aire. Més ai, son cor novici també volant amb ells.